Durant el cap de setmana es fa a Barcelona la quarta edició del Fòrum Social Català, que se celebra cada 2 anys. És un espai de trobada de desenes d'entitats que impulsen projectes de transformació social i un lloc també de debat obert a tota la ciutadania. Rebutja el capitalisme agressiu i les polítiques neoliberals i planteja alternatives. La gran varietat de propostes mostra el moment d'efervescència social i política del país. Per això hem anat a veure alguns exemples de col·lectius que en el dia a dia intenten fer realitat allò d'un altre món és possible. Que un altre món s'està construint es veu de manera palpable en aquest mapa. Setem Catalunya ha situat gairebé un centenar de punts on es pot comprar o consumir de manera responsable a Barcelona. La idea és que tothom sàpiga on té a prop de casa, des de banca ètica, a comerç just, alimentació ecològica o roba sostenible. Entrem-hi. A Humus eren conscients que la indústria de la moda té molt impacte sobre el medi ambient i els drets dels treballadors. Per això van voler ser part de la solució. Aquí tota la roba està feta amb materials ecològics i amb la garantia que les persones que l'han fet han tingut un sou i unes condicions de treball dignes. És una manera de fer un món una mica més just, però sense ajudar, no? Sinó amb una relació de tu a tu amb la gent. Si una gent treballa, tu li pagues pel seu treball, aquesta persona no necessita que l'ajudis, no? Perquè a ningú li agrada que l'estem ajudant. De moment, l'oferta de botigues de roba sostenible no és molt gran, en part perquè el preu és una mica més alt, però cada vegada hi ha més gent que s'hi interessa. Tornem al mapa. L'oferta de menjar ecològic és bastant més àmplia. Canviem de barri i anem a la Sagrera. Aquí trobem la cooperativa 30 Panxes. Són un grup de famílies que s'han posat d'acord per comprar junts productes ecològics i de comerç just. Agrupar compres vol dir no simplement mirar el preu per rebaixar el preu a costa del productor o productora, que és el que fan les grans superfícies o les grans empreses, sinó que tota la gent que està en el procés pugui sortir beneficiada, no? Des del pagès o el productor o el que faci el producte fins al consumidor final. Amb més de verdures ecològiques acabades de collir, de pasta i de conserves, a la cooperativa hi troben vi i oli fet per persones amb discapacitat. Cada setmana s'organitzen per preparar les cistelles perquè la resta de famílies les puguin passar a recollir. Una de les propostes que s'abordaran en el Fòrum Social Català és la convocatòria d'una macroconsulta ciutadana sobre diverses reivindicacions d'interès públic que no estan ara mateix en l'agenda. El mecanisme habitual perquè la ciutadania proposi lleis és la presentació d'iniciatives legislatives populars. En els últims anys n'ha augmentat el nombre, però només una petita part acaba sent llei. Veiem què és el que ha passat al Congrés dels Diputats en el temps de tota la democràcia. S'han presentat un centenar d'ILPs i només 4 d'elles s'han convertit en lleis. 2 justament s'han presentat aquesta legislatura, la de la dació en pagament, impulsada per la plataforma d'afectats per la hipoteca, però finalment absorbida i adulterada en una iniciativa del Partit Popular, i també l'altra és la de blindar els toros com a patrimoni cultural, que es va aprovar finalment amb modificacions. En el cas del Parlament, de la trentena d'ILPs presentades des de l'any 1995, només se n'han aprovat 4. La de les seleccions esportives, també la de la llei d'incineració de residus, tot i que finalment modificada, la de les llars d'infants de qualitat i la de prohibició de les corrides de toros. La proposta del multireferèndum el que vol és reclamar més garanties en l'impuls de les lleis que demana la ciutadania. Expulsen-los de la tribuna. Va suposar una humiliació, no?, davant de tota la feina que s'havia fet fins en aquell moment, les 106.000 signatures. Ens en vam anar una mica cap a casa veient que no només teníem un problema amb els transgènics, sinó que també el teníem amb el sistema de presa de decisions, amb aquesta democràcia representativa que només ens deixa participar cada 4 anys. Amb altres col·lectius, els impulsors d'aquella ILP es proposen canviar les coses i celebrar un multireferèndum el mateix dia de les europees per consultar la població directament sobre diverses qüestions, deute, transgènics, energia, i per reclamar referèndums vinculants per donar sortida a les iniciatives legislatives populars. No es tracta aquí simplement de fer una consulta o de fer una enquesta massiva, sinó de que s'expressi una voluntat popular i l'endemà buscar les maneres perquè la puguem entre tots fer-la complir, no? Les comissions locals i comarcals per fer aquest multireferèndum ja han començat a treballar. L'augment de les ILPs els últims anys o moviments com el 15M demanen, segons alguns analistes, una reflexió a fons sobre l'actual model de democràcia representativa. Hi ha més desafecció, però també ara es discuteix molt més de política. Es percep un canvi d'actituds d'un sector cada cop més ampli de la ciutadania respecte a les exigències que se li demana a l'Estat o als governs en general, i també el model de democràcia representativa, en certa manera, està quedant obsolet.